Som el grup de Junts per curar la diabetis i aquest grup està compost per l'Amanda, el Marc, el Jan i jo, la Leire. I el robot es diu Antidiabetis. El nostre nanorobot resol el problema de la diabetis perquè creiem que és molt perillosa i que hi ha moltes persones afectades de diabetis i que hem de viure amb aquest problema. Els nanorobots estaran dins d'un got d'aigua on veurà el pacient, passarà per l'aparell digestiu i anirà fins al pàncreas. En el pàncreas, amb el seu sensor, detectaran la cèl·lula inflamada i s'obriran per la meitat i deixaran una medicina especial. Aquest és el nostre nanorobot i, com us ha dit l'Amanda, aquí té un sensor per detectar les cèl·lules inflamades del pàncreas i aquí té uns flagels per moure's millor pel cos.